Què és esta Què tela? és això? És una mica fosc. Sí, es veu... Així, ara. Mireu. És una mosquitera al nostre llit de la nostra habitació. El nostre llit, que té una tela. Bueno, estava desplegat, estava plegat però plegat. Això s'ha de tensar, Bueno, fa així. Però no cau del tot i està trencada. És una habitació... La tònica del país, no? És una habitació així peculiar. On estem? A Tirana, capital d'Albània. Albània. On els terroristes i els delinqüents albano-kosovars, tots aquests. I la màfia... I els cotxes robats a Alemanya i a Espanya. Bueno, un popurri de coses. Bueno, és un... no sé, què? A Carlos li ha agradat més la ciutat que no pas... A mi no és que no m'hagi agradat, és que es nota que són pobres. No sé si es veu bé les... Bueno, no, la nostra habitació està molt bé. L'hotel es diu Diplomat, veieu? És ample, Això és bastant gran. És bastant gran. Aquí hi ha un sillón, un sofà... Veieu tota l'estructura... Veieu el sofà granate, aquí detrás? Aquí, veieu? Que això sembla que es podria fer... Sofà granat. Es pot fer llit, també. Hi ha un sofà... Perquè és una habitació molt gran, cadascú té la seva tauleta... Però tota la decoració també, hi ha el tema moruno, el tema més modern... Mireu allò que sembla una nevera. Ara ho ensenyarem, ho veieu? Sembla una nevera i no és? No, no és una nevera. O sigui, Què és? És un element de decoració que és un armari i dintre hi ha el minibar, val? El minibar i la caixa forta i la tele. O sigui que té coses com molt modernetes i d'altres una mica orientals. Està bé, és una barreja. No, però l'habitació està molt bé. Lavabo. Mireu aquí esta tauleta aquí, veus? Sí, no, la veritat està bé. No hem aconseguit... El que clar està pintada d'un color tan blau fosc que se veu una mica fosca. Sí, és massa fosca, tens raó, Carlos. Però bueno. Aquí veieu el lavabo, que no hem sabut tancar el llum, i no sabem encara per què. Dutxa gran. No hi ha banyera. Jo avui em volia banyar, però... Dutxa gran, bueno, no està mal. El clàssic de la... Dutxa gran, carxofa gran... Bé, i no hem vist, però allà... per aquí? Hòstia, sí, va. Ja està. I ara, i també aquí hi ha armaris, que no els hem vist, mira. Hem obert... Llum aquí. Ui. Aquí hi ha llum. Ah, clar, perquè aquí és un hotel spa. Veieu que hi ha com d'allò? Un albornoz només, Oh, potser l'altre. Ah, sí, només n'hi ha un. Té raó el Carlos. Ho compartim. Bé, molt de calor avui també, no? Asfixiant la calor, però bueno, Hem tingut una dia molt maca, hem anat al museu, hem fet una volteta... És una ciutat a mig fer. Hi ha un momentet de relax i després a descansar, perquè ja està bé. Noies. Bueno, nois i noies... Què, que vols acabar així? Bueno, sentem aquí, a la tela mosquitera. Sí, fem un bisbal, fem un bisbal. Ah! Adeu! Adeu!